Molt bé, i després de, mira, apareixo Barbie Malibu, i després de l'entrevista a Adam Tomàs, cap de l'oposició per Esquerra Republicana a l'Ajuntament d'Amposta, una valoració de govern que ha anat més enllà de les nostres expectatives, no s'ha limitat només a dir el que no els semblava bé, sinó a donar motius i per què. A partir d'aquí, cadascú, ja ho sabeu, criteri propi, opinió, i que decideixi el que vulgui. Ara, on anem a l'Espai d'Arts, amb Olga Pesolí. Molt bon dia, Olga. Hola, bon dia. Anem a veure els espectadors a hores d'ara. Ja saben que la Olga és lletres i teatre i l'Esther és més pintura i altres disciplines artístiques. Sí. Així que jo suposo que o de lletres o de teatre parlem avui. Sí, parlarem de lletres i justament de tres autors que també han escrit teatre, encara que molta gent no ho sàpiga. Però ho saps tu i mos ho expliques i llavors ja ho sabem. Sí, a veure, he pensat que com estem este cap de setmana és Sant Joan, no? I és un moment en què, revisem el passat i mirem què és el que de passat que hem de rescatar i què és el que tirem a la foguera, he pensat en mirar una mica de cap atrás en el que serien els autors. I he rescatat tres autors que considero que són imprescindibles del nostre passat, que estan molt lligats a nosaltres i a la terra i que convé que la gent pugui llegir i conèixer. El primer d'ells és Joan Cid i Mulet. Aquest home va néixer el 1907 i va morir el 1982 a Mèxic exiliat. Aquest home era de Jesús. I és el que veiem a la foto. Ah, mira aquí detrás. Va fer novel·les, va fer teatre, justament jo aquí tinc un llibre que van editar la MD de Jesús d'ell, és el primer volum de les obres completes on hi ha tres novel·les d'ell. Que bo, no? I aquest home està molt reconegut, pensem que a Jesús n'hi ha la Fira Cid i Mulet, amb sí el seu veritat. Nom, que és la Fira Literària, i també hi ha un premi, que és el Premi de Narrativa Cid i Mulet. Jo un any, el 2010, vaig aconseguir l'accés en este premi, en una narració. Què és un accés, amor? Eh? Què és un accés? El primer accés és diguem-hi, a part del premi que es dona normalment, és un premi extra, pues, a algo que els ha agradat. I què els hi va agradar? Un relat justament que es deia L'avi Francesc, que justament parlava del meu avi, dels records que tenia de quan era xocoteta, que anava en bicicleta amb el meu avi al dijous jardí a l'hort. Tu de minuda ja tenies ganes de ser escriptora de gran? Jo de minuda ja feia les meves narracions així super... Era molt imaginativa. De fet, quan a classe em preguntaven, escolta, hem d'explicar què fem el cap de setmana? I jo sempre aixecava el dit i feia, ha de ser veritat. O sigui, que jo ja inventava ja. Molt, ja tenia. Este és el primer escritor que jo crec que és recomanable destacar perquè és molt important i molt reconegut. El segon està més reconegut en posta, que és Sebastià Joan Arbó. Tenim la biblioteca d'Amposta que té el seu nom. Va néixer a Sant Carlos de la Ràpita. És un autor de cinema? Sí, sí, m'agraden molt les fotos aquestes antigues perquè semblen com a... tenen un posat, no? Un aire d'elegància. Aquest home va néixer en 1902 i va morir el 1984 a Barcelona. Ja et dic, va néixer a Sant Carlos, però va passar la vida a Amposta. També ha escrit novel·les, és el més prolífic, o sigui, ha escrit un munt de novel·les, ha escrit teatre també, vull dir, i les seues obres han estat editades per un munt d'editorials diferents, o sigui que Sebastià Joan Arbó, vull dir, el poden trobar la gent a qualsevol... De quina època és? Del 1900 al 1984, són més o menys de la mateixa època. 1984, vale. Llavors, una cosa destacada d'aquest home és que va guanyar el Premi Nadal. I el Premi Nadal és un premi per a la gent que coneix els premis literaris dels importants en llengua catalana. I va guanyar el Premi Nadal amb una novel·la que es diu Sobre les Piedres Grises. De fet, bueno, és catalana o castellana, se pot guanyar, saps? Què te volia dir? Acceptar les dues llengües. La seva majoria, major part d'obra està escrita originàriament en català o en castellà? En català. I treballa molt el que és les terres. Ah, que bonic. Vale? El que és la terra, o sigui, per exemple, hi ha la Masia, jo què sé, és que sobre les Piedres Grises, després hi ha va fer una obra sobre el Verdaguer, ah. Vale? Narracions del Delta, o sigui, és molt de la gent i del territori. Molt bonic. Però a mi m'agradaria avui destacar sobretot un home que ha sigut molt important per a la literatura de Tortosa i realment fins als dies d'avui en dia no se li està donant la importància que es mereix, que és Joan Moreira. Aquest home va néixer el 1878, o sigui, és una miqueta més antic i va morir el 1951. Fill de militar gallec i mare tortosina. Que bonic.
¿vale? Bona combinació. Va néixer a Lleida perquè van destinar-se un pare a Lleida, i va néixer, però quan tenia 2 anys ja va vindre a viure a Tortosa. Coses importants d'aquest home. Aquest home era músic, per una banda, per l'altra banda era escriptor i per l'altra banda folclorista i periodista. Llavors, què ha fet aquest home? Va fundar el 1905 l'Orfeo Tortosí. Què t'apareix? Va fundar el 1917 la Unió Coral Roquetense de la Lira, de Roquetes. Va fundar el 1922 l'Orfeo de Montsià a Ulldecona. I és l'autor de la lletra de l'himne de la Verge de la Cinta. Ai, Déu. Això en quant a música. En quant a escriptura, què ha passat? Va editar un llibre quan ell estava viu, el 1934, que la família d'ell, els descendents, m'han cedit un exemplar que està exhaurit, que és del 1979, que és una reedició que va fer la família, que és del folclore tortosí. Costums, ballets, pregàries... Aquest llibre és una joia perquè engloba tot el que seria les costums dels pous, de les danses, i com pot ser que una figura tan gran com la que tu m'estàs plantejant aquí, perquè a veure, fer l'himne de la Verge de la Cinta i escriure el folclore tortosí, com pot ser que hagi tardat tant en donar-se-li més bombo? Per una banda, el folclore tortosí, o sigui, va ser l'únic que va poder editar en vida. Per l'altra banda, el que passa és que s'han trobat la família, que té manuscrits, sí, en molts de problemes a l'hora de poder editar els llibres. De fet, això va ser una autoedició que es va fer la pròpia família, o sigui, va agafar el manuscrit i va poder editar el 1979. Però, evidentment, amb el valor, amb el valor que té això per a una societat, en aquest cas per a la tortosina, clar, com pot ser que no, des de les pròpies institucions no se li doni més això valor? Això és el que demanaria també, que se li apoyés una mica més des de les institucions, perquè la família té manuscrits a casa, d'obres de teatre, perquè ha escrit teatre. És lògica, vaja. I tal. Ara hi ha dos autors actuals, que és l'Albert Aragonès i el Joan Vidal, que han fet un treball de recerca sobre ell, aquí tenim un cartell, i fan xerrades, perquè en una revista que es diu Recerca, la número 13 de la revista, han fet un treball sobre l'obra d'aquest home que val la pena. Però vull presentar la novetat, i és de Moreira. Resulta que la família, els descendents, els besnets, imagina't, han fet un esforç grandiós, perquè en època que estem de crisi d'això, i han aconseguit editar... Això és bonic. Una novel·la d'ell, una obra d'ell, que es diu Del bon humor tortosí. L'exaltació dels humils. Vale? Aquest llibre és molt interessant, perquè conta històries verídiques de la seva època de gent de Tortosa. Però és que el bo de Moreira és que té, al moment d'escriure, molt bon humor. És que jo trobo que aquí mesclem un Vides privades amb un Quim Monzo. De la manera que m'estàs parlant, és que Tommy... de Moreira, jo veig un estil Quim Monzo. Pensa que hi ha una part del llibre que agafa una espècie de poemes o cantars antics, anònims o los mítics, que nosaltres ens hem de pres de memòria, i los converteix en apodos de la gent que coneix i els fa rimar igual. Allò, lo tomato... Sí, és un... no sé, però el veig un home molt irònic, per una banda. Sí, molt divertit. Però per l'altra també, dient algun que traien algun que tret drapet brut de l'època, com a Vides privades. Sí, clar, conta històries personals, el que passa que sempre vist des del punt de vista d'humor blanc, o sigui... Sí, però clar, nosaltres no ho coneixem, però en aquella època, quan ell ho va escriure, qui no et diu que aquella persona no estigués viva? Sí, clar, no, inclús hi ha fotos aquí de la gent, alguna de la gent que no. Això serà un best-seller. Això és un llibre imprescindible, l'ha portat a cap onada d'edicions, vull dir, i per la iniciativa hem de reconèixer que són els besnets. Però que fort, no que la família tingui que estirar quan estem parlant d'un, jo trobo que d'un element fonamental de la literatura. Per una banda, els que ens agrada la literatura ho agraïm, perquè això són joies. Per exemple, ja el llibre nombra, quan a vegades diu, és que això fa 50 anys, estem parlant que ell, aquest llibre va escriure abans de morir, estem parlant de 1950, això vol dir que quan diu fa 50 anys parla del 1900. Això és un testimoni cultural impressionant de la nostra gent, i com dic, hem de rescatar a vegades de quan en quan alguna cosa del passat que valgui la pena. Este llibre és una joia. El llibre este jo ho recomano. Gràcies, Olga, per portar-me'l. I crec que tothom lo pot trobar a les llibreries de Tortosa, Roquetes, Jesús, a la web d'Onada, i una web que han fet els familiars de Moreira, que es diu www.joanmoreira.tk. Te cagues. Vale?
Sí, de... I a mi, no sé, jo trobo que realment és... hem de donar també les gràcies a la família de que es tirigui la corda i també de gent com l'Albert Aragonès, que estan donant-li el ressò, perquè a veure, és que diem, no era una persona que va escriure una obra, no? És molt important per la vida tortosina, aquest home. No, jo el vull, aquest llibre, ja t'ho dic ara. I bueno, i després mos queda com a events. Quin event? A veure, més que un event literari, és una cosa original que trobo que també s'ha de comentar. Resulta que estàvem parlant dels llibres del passat, doncs ara anem a per tota la contra, anem a mirar una mica de cara al futur. La llibreria Viladric, que sempre té idees noves, ha decidit que els xiquets o els alumnes que vagin i compren els llibres d'escola allí farà un sorteig d'un tablet. Perfecte. I he pensat, bueno, són les noves tecnologies, és una altra forma de potenciar la lectura, però ha venit-nos a el que és el futur. I ho trobo molt interessant, perquè així també és una forma d'arribar als més joves amb la lectura al seu nivell, que ja és molt més tecnològic que el nostre. Mira, m'emociona tant tindre la Olga o l'Ester aquí, que sense donar-me en compte, això és la meva escaleta de programa. Però no passa res. Dic, ara jo la mirava, buscava així de reull, dic, on està? És que vull fer una foguera per a Sant Joan. Ja l'aniré... M'ho has donat tu la idea. Claro, no, el Sant Joan és important revisar el que volem tirar del passat i el que volem rescatar. Doncs pues vinga, ho deixem aquí. Olga, un plaer, eh? Igualment. Despedis-te de l'acomiadat dels espectadors perquè ara sempre de vacacions ja. Sí, ara està el que és el setembre, ja, ara ja... Nana. Ara playita fiesta. I descans una mica i a llegir també a l'estiu, que això, també va bé. Ara bé. Tenim temps. Consells publicitaris, fins ara. Oh, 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 deixa'm morir i volar.